Ara Mollet Esquerra ha entregat el Premi Maria Àngela Palau a l'Associació de Fibromiàlgia de Mollet i Comarca, la FIMOIC. D'aquesta manera, el grup municipal ha volgut reconèixer un col·lectiu que des de l'àmbit, des de la salut, ha visibilitzat la feina i el paper de la dona. El premi, en forma de dona d'aigua, s'ha entregat a una entitat formada majoritàriament per dones, ja que el 90% dels casos de fibromiàlgia afecta el col·lectiu femení, un acte de reconeixement que s'ha fet al Parc de les Pruneres. Important perquè s'ha de pensar que nosaltres lluitem per totes les persones que pateixen aquestes malalties dintre de la sanitat pública perquè ens tinguin en compte i no s'obliden de nosaltres. El premi crec que representa molt bé aquesta transversalitat de la lluita de les dones, que també en l'àmbit de la salut, i per sort últimament això està començant a canviar, doncs hem estat les grans oblidades, no? I les malalties que només afecten a les dones sempre han tingut menys recerca, menys inversió i sempre anem més enrere.